Radio Kids, el programa fet per i pels nens i nenes. I avui acabem el programa d'una forma diferent, amb una història que ens porta la Paula. Una història que potser és veritat o potser és mentida. Vosaltres ho decidiu. Endavant, Paula, quan vulguis. La història de Juanito, la Paula i el gos pastor. Era que nosaltres anàvem a veure les cabres i llavors volíem anar a veure les cabres petites i llavors amb dos gossos pastors, doncs llavors ens van... Nosaltres volíem passar per ells i llavors ens vam començar a córrer una mica perquè no ens pillessin, però no ens van pillar. Però resulta que no n'hi havia cabreses i llavors tenien que tornar. I llavors jo vaig dir que anem per al bosc i llavors vam anar per al bosc i llavors el Juanito va començar a mirar per allà si ens estaven perseguint i els gossos ens van començar a mirar i llavors nosaltres vam sortir i llavors els gossos ens van començar a perseguir molt i nosaltres ens vam anar corrents però no ens van atrapar. Vam tornar i quan vam tornar a veure els gossos pastors va vindre la pastora i llavors el gos va començar a vindre i llavors estava davant nostre i nosaltres volíem marxar però no sortia el gos que vam estar moltes hores allà esperant fins que va sortir ja d'una vegada. Fins aquí la història de la Paula, el Juanito, que anava de les cabres i dels gossos pastors. Radio Kids, el programa fet per i pels nens i nenes.